El congrés titulat L'aportació del Papa Francesc a la teologia i a la pastoral de l'Església ha fet una síntesi de les línies i temàtiques principals del pontificat del Papa Francesc. Per fer-ho, ha agrupat 15 experts internacionals en l'actuació del Papa, arquebisbes, bisbes, cardenals i professors vinguts de 4 continents, l'Àfrica, Amèrica, l'Àsia i Europa. Durant el congrés s'ha parlat d'ecologia, de solidaritat, de diàleg, de pau, de misericòrdia, de comunicació, de perifèries i dels pobres. En resum, s'ha dit que el Papa Francesc treballa per una església oberta al món, oberta a l'altre, i que posa un èmfasi especial en sentir a Déu sobretot a les perifèries i amb els pobres. Armand Puig, rector de l'Ateneu Universitari Sant Pacià i autor d'una de les comunicacions, apunta que en el nucli de totes les aportacions del Papa Francesc hi ha l'Evangeli de Jesús en el seu sentit més original i net. Francesc és un intèrpret privilegiat de l'Evangeli, amb les paraules i els fets. Aquest Papa ha aconseguit que la gent toqués l'Evangeli a través de la seva persona. És a dir, ell s'ha convertit en una figura evangelitzadora, en una figura que comunicava l'Evangeli de Jesús. I d'aquesta manera ha aconseguit que molts no cristians comprenguessin aquest Evangeli que és. Durant 3 dies han seguit el congrés unes 500 persones, tant presencialment com a través d'internet, i s'ha rebut la visita de més d'1 desena de mitjans de comunicació interessats en les aportacions dels convidats. L'equip de comunicació de l'Ateneu també ha fet un desplegament per captar totes les veus, unes veus que ha recollit a les xarxes amb l'etiqueta Ecos del Congrés. Podeu recuperar aquests vídeos, les cròniques diàries i totes les comunicacions al web de l'Ateneu.